Molt bé, seguim. L'exercici que us proposaré ara és molt semblant al que ja us he ensenyat abans de tirar aire sol per controlar com surt l'aire, en quina velocitat. Però aquest el que farem és, l'aire el tirarem menys quantitat d'aire, amb molta velocitat, però farem que soni només rítmicament, és a dir, que faci aire, una mica de so, aire, una mica de so, aire, una mica de so. Ho podem fer sobre qualsevol nota. Vaig agafar, per exemple, la nota do. La idea és aquesta. Com podeu veure, entre cada so que faig no hi ha una espitjada nova de l'aire, sinó que és com una continuació de tota la columna. Se sent da, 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 d'acord? És a dir, no vull que feu això, per exemple, que tiri aire i després tiri molt d'aire perquè soni la nota. Ara ho farem malament. No vull això, no vull cops d'aire sobtats, sinó que sigui l'aire molt controlat, però que si pot ser que sigui rítmic. Ho torno a fer, fem una altra nota, per exemple amb un la greu. Com heu pogut comprovar, suposo que se sent, és que l'aire no para mai, sempre hi ha la mateixa columna d'aire. I quasi que no hi ha diferència entre quan faig que soni un clarinet i quan torno a deixar que soni aire. Aquest seria, ja us dic, una variació de com treballar a l'aire. Òbviament no cal dir que agafarem sempre una bona respiració diafragmàtica, no aixecant els ombros, intentant posar l'aire baix de tot, el diafragma, i que pressionem des de baix perquè hi hagi una pressió bona, d'acord? Tenim que tindre un suport. El suport sempre ens el dona el diafragma, d'acord? Molt bé, seguim.